Com funciona la calefacció urbana de FEDA Ecoterm? La calefacció urbana és un conjunt d'instal·lacions format per a una unitat de producció de calor o sala de calderes, una xarxa de canalitzacions aïllades i un espai a ser escalfat. La sala de calderes produeix un fluid en forma d'aigua calenta. També permet subministrar aigua freda per a la climatització. Aquesta sala de calderes pot alimentar-se amb energies fòssils, com ara el gas, el fuel o el carbó. Energies de recuperació que utilitzen, per exemple, la incineració de les escombraries domèstiques. Energies renovables, com ara la fusta, en el cas de les calderes de biomassa, o la calor de la terra, en el cas de l'energia geotèrmica. Seguidament, aquests fluids són transportats per una xarxa de canalitzacions aïllades fins als diferents punts de consum, edificis privats, edificis públics o industrials. A l'interior de cada edifici hi ha subestacions equipades amb un intercanviador que permet transferir la calor d'aquesta xarxa de canalitzacions aïllades cap a la xarxa interna de l'edifici. Així mateix, s'ofereix la possibilitat d'adaptar el rendiment de la temperatura a les necessitats dels usuaris i comptabilitzar-ne la calor consumida. De fet, la calefacció urbana proporciona millores funcionals, econòmiques i ecològiques. Funcionals, ja que la instal·lació i el manteniment són molt senzills. Per exemple, disposa d'un sistema de detecció d'humitat que permet localitzar de forma precisa els danys eventuals. Econòmiques, ja que una única sala de calderes substitueix nombroses calderes col·lectives o individuals. Els costos són reduïts, ja que la càrrega dels equipaments i de l'energia es fa de forma compartida i la gestió habitual de la xarxa se simplifica, ja que s'alimenta amb un únic equipament. Ecològiques, ja que les pèrdues energètiques són extremadament febles, de menys d'un grau centígrad per quilòmetre. A més, la xarxa està plenament adaptada a l'ús de les energies alternatives, les energies de recuperació i les energies renovables, la incineració de residus i la combustió de la fusta, que són, evidentment, més fàcils de posar en marxa mitjançant calefacció central que no pas amb diversos petits equipaments individuals o col·lectius. Sabent això, encara et veus carregant llenya o pendent de si et queda prou gasoil? FEDA Ecoterm disposa d'experts i de la infraestructura òptima per garantir una instal·lació eficient de calefacció urbana.